Two stepping away. Στην Donald Bailey, Rob Fowler και η Kate Sala. Two stepping away. Σου two step. Λέω να μην κανταβάν. Οκ. Σου πάλι την Brewers. Σου ο Λίβελ είναι entre els debutants i els intermedis, però és dels balls més aviat fàcils dels que es fan. 32 temps, 4 parets, un reinici, que és un tac. Comencem a la dreta, pas a costo, triple a la dreta. 1, 2 i 3 i 4. Marcarem un rock a davant, amb el peu esquerre, rock. Step i un altre, triple cap a l'esquerra. Tornem-hi i fem. 1, 2, 3 i 4, rock. 5, 6, 7 i 8. D'acord? Si tornem-hi, primera secció, 7, 8, fem lent, lent i ràpid, ràpid, lent i amb el rock. Step i amb el triple a l'esquerra. Va bé això? Segona secció, tornarem a quedar mirant endavant. Marquem un rock davant amb el peu dret i marcarem dos triples. Qui vulgui fer-lo sense volta, però si no tots dos són en volta, fem un triple amb el dret i un triple amb l'esquerra i marcarem un coaster step, coaster step. Rock, provem-ho, rock amb el dret, 7, 8, rock, step, triple mitja volta, triple mitja volta, coaster step. Tot, primera i segona secció, a la dreta, 7, 8, fem 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, triple a l'esquerra, rock, step, triple mitja volta, triple mitja volta, coaster step. Què tal? Sí? Molt bé, m'encanta saber-ho. Anem a la dreta, 7, 8 i 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, 3, 7 i 8, rock, 1, 2, triple, 3 i 4, triple, 5 i 6, coaster, 7 i 8. Bé, fins aquí. Tercera secció, girarem un quart de volta. La nostra... Mentre només sigui això... Vinga, tornem-ho a fer, tornem-ho. Les dues primeres seccions, 7, 8, pas, acosto, triple, pas, rock amb l'esquerra i un triple, pas, i un rock, step, dos triples, girant i un coaster. Com deia, la tercera secció hem de fer un pas, girant cap a l'esquerra, pas, acosto, pas, i amb el peu dret l'acosto al costat. I faig un pas costat davant, com si fes una rumba, pas costat davant. Ok? Estem aquí, acabem de fer el coaster, step, i és pas, tenco, pas costat davant, pas, tenco, triple pas enrere. Xavi, quan fem el primer, coaster, step, pas, acosto, pas costat davant, pas, acosto, triple pas enrere. Fins aquí, primera, segona i tercera. Som-hi, 7, 8 i 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, triple, 7 i 8, rock, 1, 2, triple, 3 i 4, triple, 5 i 6, costa, 7 i 8. Pas, acosto, pas costat davant, pas, acosto, triple pas enrere. Rock enrere, rock, step, un altre triple amb mitja volta, què vol dir això? Un triple mitja volta i la part més difícil del ball ve ara. The most difficult part, diuen, eh? Hi ha gent que té el peu dret a darrere i no sé per què, perquè jo tinc l'esquerra. Us hi heu fixat? Canvi el cap i l'abans que ho vegi, vale? Quan tinc el peu esquerre que acabo de fer el triple, hem de fer un pas enrere amb el peu dret i marcar la punta esquerra. I un. I un altre. I dos. I ara el peu esquerre, i 3. I ajunto, i 4. Ok? Rock a darrere amb el peu esquerre, estem aquí. Rock i triple. Rock, step i triple. I ara, i punta, i taló, i tenco. Tenco. Com vaig enrere, primer la punta, faig el pas, i punta, i taló, i tenco. I què passa ara? Pas. Acosto, triple a la dreta. Torno a començar el ball una altra vegada. Provem aquesta part. Giro quart de volta i tenco. Pas costat davant, pas costat davant, pas costat, triple pas enrere. Rock, step, triple pas i punta, i punta, i taló, i tenco. Què
passa. Hi ha gent que ha perdut la punta, el taó, i quasi per la mamba. Tot. Vinga. Primer les dues puntes i l'últim és el taló. Punta, punta, taló. Som-hi. 7, 8, 1, 2, 3 i 4. Rock, 5, 6, triple 7, 18. Tant rock. 2, 3 i 4, 5, coaster. I giro a la dreta. I pas, acosto. Pas costat davant. Triple enrere. Rock i giro. Rock, step, triple pas i punta, punta, taló, tanquem. Spam. Què faig ara? Cap a la dreta, torno a començar el ball. Sí? Oh. Doncs tot el meu apret en numeració i fer-ne els 4. 7, 8, 1, 2, 3 i 4. Rock, 5, 6, 7 i 8. Rock, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, costa 7 i 8. Pas, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, triple enrere, 8. Rock, 2, 3 i 4, i 5, 6, 7, tanquem. Començo a la dreta, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, rock, 1, 2, rock davant, doble, triple enrere. Amb un coaster step i giro escenari. Pas, tenco, pas costat davant. Pas, tenco, triple enrere. Giro triple i puntes. Punta, punta, taló, tanquem. Què passa, Marc? Hijo mío, es pot equivocar tothom, però tu... Jordi, posa't a tu davant, sisplau. Home, comencem a la dreta, vinga, som-hi. Pas costat, 7, 8, pas, costat, triple, rock, triple a l'esquerra, rock i doble, triple enrere. Coaster step, giro a la dreta, pas, rumba, pas costat davant, triple enrere, rock, triple mitja volta, i les puntes, punta, punta, taló, tanquem. Quarta i cinquena de seguida, va bé? Vull dir que fem la quarta i ja com que la cinquena serà aquí davant, la faig per palmar. 7, 8, 1, 2, triple, pas, rock, step, triple, pas, rock, gen, dos triples. Coaster, pas, giro, centrada, rumba, pas, costat, davant, triple, enrere, rock, triple, mitja volta, i puntes, i punta, punta, taló, tanquem. 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, 7 i 8, rock, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, rock, 1, 2 i les puntes, 5, 6, 7, 8, 6ena paret, quasi, 8 primers passos, 8, 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, 7 i 8, pas, mitja volta, pas, quarta volta, i 1, 2, 3 i 4, tac, aquí, tac, 6ena paret, fem-la, 8 passos, pas, mitja volta, pas, quarta volta, i tornem a començar el ball mirant a les 12, 7, 8, fem, 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, tac, i 1, 2, 3, 4, començo, 1, 2, 3 i 4, rock, 5, 6, ta-ta-ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta, va, sí?